El Palma Europa jugarà demà vespre al pavelló Son Moix, al pas a semifinals del playoff per ascendir a la Depo, després de guanyar a Vitòria per només un punt i forçar el tercer partit de la sèrie. Amb molt de patiment a la pista i amb l'afició animant a les graderies de Mendizorroza fins al punt de trencar els tambors. Així aconseguir el Palma i d'Europa forçar el tercer partit de la sèrie. Els de Cepeda començaren el partit amb moltes imprecisions i l'Ara Berri agafà l'iniciativa. Malik Astori liderava l'equip basc, que arribà a agafar un avantatge de 10 punts al final del primer quart. És aquí quan sorgeix la figura de Toni Vicenç, un pivot capaç de fer una cistella travessant tota la pista o de fer un triple quan l'equip més ho necessita. Un dia li tocarà un dia li tocarà l'altre, però l'objectiu és guanyar. I guanyar d'un punt a lo darrer i tal, bueno, no tenim paraules ara mateix. Anya Terve Cruz es lesiona al segon temps i el partit es va decidir en un final d'infart. A 22 segons per acabar, Story col·locava el 65-64 a favor dels bascos. Cepeda demana temps mort. Pinta per acá, ells són aquí i van aquí. Marca la jugada i Mate Malas l'executa amb molta sang freda. L'alè mallorquí força la falta i encistella els dos tirs lliures que donen la victòria al Palma. El equipo ha estado unido, creo que es importante, creo que ahora somos más fuertes y que tenemos que saber que no hemos hecho nada, ¿no? Que tendremos que jugar, estoy convencido que mejor el lunes y esperemos que toda la afición esté con nosotros porque nos va a hacer falta, la verdad. La cita és demà, a les 9 menys quart, al pavelló de Son Moix.